Concorreguen les causes de resolució previstes en els apartats E i G de l'article 114 del TEC reforç de la llei de transparència de les administracions públiques. La decisió de la condició de l'agent organitzador comportarà la incautació de la garantia de promoció i desenvolupament del sector de societat de tecnologia del PINAT GL amb motiu de l'adjudicació del programa d'actuació integrada per causa de l'incompliment culpable de les seves obligacions contractuals. Tot això sense perjuí de que hi haurà, a més de indemnitzar aquest ajuntament i pels danys i perjuís ocasionats en allò que se dicten de l'import de la garantia i alta. La resolució del conveni de desplegament i execució del programa íntegre de desenvolupament del sector que s'afecta del pla general de l'amnistia comportarà igualment la cancel·lació de la programació del sector que s'afecta, quedant tot l'àmbit transitoriament subjecte a les previsions de l'article 10 de la llei 694, reguladora de l'activitat urbanística, dins la nova programació del sector, sense perjuí que mantingui la seva vigència i eficàcia el pla parcial aprovat definitivament per acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme d'Alacant de 21 de setembre de 2016. Una vegada adoptat aquest acord definitivament pel ple municipal, s'incloarà l'expedient per determinar la nova programació del sector de la Serreta entre les opcions que oferís el DUCUT i l'expedient complementari per liquidar el contracte determinat i reclamar, si és el cas, els plans i perjuís que la resolució anticipada del conveni ha suportat a l'Ajuntament i als titulars dels béns i drets afectats per l'actuació. Segons donar l'audiència de tot l'anterior als propietaris de béns i drets inclosos en l'àmbit del sector de la Serreta perquè tal que puguen al·legar tot allò que estimen convenient al respecte en un termini de 15 dies hàbils a comptar des de la notificació d'aquest acord. Tercer, donar l'audiència a l'entitat financera de BBVA S.A. en la seva condició de l'entitat avalista de l'ajut organitzador de les cases del final per a que pugui al·legar tot allò que el seu dret combina en el termini de 15 dies hàbils. Quart, a la vista de les al·legacions rebudes que en el seu moment es plantejarà davant el ple de l'Ajuntament de la decisió que siga procedent. Primer, podria fer assenyalar una cosa que ens ha cridat l'atenció. L'informe està fet per don Francisco Manuel García Sáez, enginyer tècnico municipal. I dalt, a l'esquerra, posa Vicente Borrasa, arquitecto tècnico municipal, a requeriment de... Entonces, Vicente Borrasa està aquí, decía, era per esa reseña. En el ordenador. No, no en el informe, en el ordenador. Davant de la nefasta política urbanística a la que no podem acostumar-nos. És clar que en aquest cas l'agent urbanitzador ha incomplit i així ho afirmen les sentències firmes. Per tant, a les cases del Pinar se li incautarà la garantia de promoció de parc. No hem de tornar a baix ni altres diners ara. Però veiem que tota la política urbanística de vostès, a part de desmesurada i insostenible, es porta una volta darrere d'una altra a reclamacions, judicis i gastos que no devien d'haver tingut mai. No estem d'acord en la manera que té el Partit Popular de fer urbanisme al poble ni de com gestionen aquest tema, ni en altres. Però també tenim clar que les cases del Pinar no tenen raó en reclamar el que reclamen. Per tant, votarem abstenció. Sí. El Pai de la Serreta o el cuento de nunca acabar.
un gran per l'extensió, no perquè siga poc, programa en el que preteníem fer vora 4.000 cases i un camp de golf, però passen els anys i no hi ha manera d'aclarir res. Per no tindre, no tenen ni aigua disponible, però vostès es requerren tirar-lo endavant a tota costa. Algun dia contaran al poble la veritat de tanta obstinació de portar-lo endavant. Seguir creixent no ens fa ser un millor poble. Al contrari, a l'Ajuntament com a institució ens dona més obligacions i es fa continuar, cada vegada més, com a poble dormitori de Benidorm, si no ho fórem ja. Ara ens quedem sense agent urbanitzador. Han pensat qui el portarà endavant? Serà el mateix Ajuntament? Tenen alguna empresa amiga que ho porten endavant a canvi de no sé quines coses secretes que només els beneficien a vostès? Nosaltres ni punxem ni tallem en tot això i seguirem reivindicant un creixement sostenible i planificat del poble, oposant-nos a aquestes barbaritats de pai que l'únic que s'hauria de fer és anul·lar-los. Votarem abstenció. Bueno, nosaltres veiem una discrepància en la presentació de la proposta. La proposta parla de resolució del programa d'actuació integrada del sector La Sabeta. El que al nostre entendre significa la resolució del pai. No. Mentre que en els acords que es proposen, en el primer diu incoar l'expediente per a resolver el conveni de despliegue i d'execució del PAI i per a rescindir l'adjudicació de la condició d'agent urbanitzador a les cases del Pinar. Perquè nosaltres entenem que significa el retrotraure el PAI al pas siguient de la seva aprovació en la Comissió Territorial d'Urbanisme d'Alacant en l'any 2005. És a dir, pràcticament a la casilla de Xina. Considerem convenients les circumstàncies alegades per a retirar la condició de gent urbanitzadora a les cases del Pinar, així més la situació jurídica en la que es troba, que fan inviable que pugui retomar l'activitat. Però ens queden molts dubtes que pensem que es deurien d'aclarir per a una millor comprensió de la situació en la que es queda el país per part tant dels propietaris i els interessats com de la ciutadania en general. Aquestes dubtes podrien ser, entre altres moltes, en quina situació quedarà el país en el nou pla general, quin és l'import de la garantia depositada que s'incauta, si a més de la garantia les cases del Pinar va fer entrega d'alguna altra quantitat en concepte d'anticipo de plusvalies, en quina situació queden els convenis firmats per l'ocupació de terrenys i contenen els plaços d'entrega efectiva de les ajudes acordades, i tot això ens fa pensar que no tenim tota la informació per poder aprovar això. Tres discrepàncies enunciades en la proposta del senyor conseller, i el resto dels dubtes ens fan que no puguem manifestar-nos a favor de la proposta, a pesar que pareixen molt positiu el desatascar la situació en què es troba el país i buscar noves alternatives. Per tant, el nostre vot serà abstenció. Doncs el vot a favor. Abstencions. Siguem per aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits. La proposta va ser dictaminada de manera favorable pel vot a favor del grup popular i per l'abstenció de la resta del grup. En la seva part dispositiva, el vot a favor de la corporació es resum aprovat inicialment el expedient de modificació de crèdits no 2015 de suplements de crèdit i crèdits extraordinaris que l'aplicació de superàvit pressupostari en càrrec al reglament de tesoreria per a l'administració general de l'exercici 2017. Modificar el destí inicial de superàvit pressupostari de 2017 aprovat per l'Ajuntament ple de 31/5/2015 en el que a inversions financeres més sostenibles es requereix per a aplicar-ho de la següent forma. Primer, atendre les obligacions pendents d'aplicar el pressupost comptabilitzades el 31/12 de l'exercici anterior en el compte d'acreditors per operacions pendents d'aplicar el pressupost o equivalents i cancel·lar la posterioritat la resta d'obligacions pendents de pagament amb proveïdors comptabilitzades i aplicades a tancament de l'exercici anterior per un import de 385.440 euros en 98 euros. Tercer, inversions financerament sostenibles per un import de 614.559 euros en 2 cèntims. En concret, van aplicar-se a aquesta modificació pressupostària 431.577.72 euros i execució d'infraestructura elèctrica per al desviament de la línia elèctrica en l'àmbit de la ciutat esportiva Camilo Cano, quedant pendents del seu destí 182.981 euros en 37. El resum de les aplicacions pressupostàries a les que destinarà el superàvit pressupostari segons el que està establit en l'apartat anterior, el programa 186
un import de 4.577 a 920.680.602 i a 920 els concepts de 35.200 segons els portaris que expedien del públic mitjançant l'anunci acceptat en el Boletí Oficial de la província per un termini de 15 dies durant els quals els que s'interessen podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del termini. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no es presentaran reclamacions ni cas contrari el ple d'indicador d'un termini d'un mes per a nosaltres. Les modificacions pressupostàries a través de suplements de crèdits i crèdits extraordinaris fan que el pressupost aprovat es desvirtue totalment. Ja van dir que el superàvit, que creiem que no és tant, es destinarà a baixar els impostos abusius que patim els usiers i que les factures amagades o no comptabilitzades l'únic que feien era maquillar aquests pressupostos. Els proveïdors han de cobrar aquesta classe, però el plenari del 31 de març ja vam fer una modificació al pressupost i vam aprovar 1 milió d'euros sense destí. Nosaltres ja vam intuir que aquests diners serien per al soterrament de la línia d'alta tensió que travessa la pista d'atletisme que estan fent, destrossant un paratge preciós que teníem al nostre poble. La pista d'atletisme és una obra innecessària, una barbaritat, una barbaritat que es deixarà quan ja no governen i que haurem de maleir sempre. Nosaltres no faríem créixer aquest pou sense fons que és la Moixera. Nosaltres estudiaríem les necessitats reals dels veïns del poble, ja que destinarien el superàvit pressupostari. No podem estar a favor de la gestió nefasta i descontrolada d'aquest equip de govern. Votarem en contra. Sí. Ens porten a la seva aprovació una modificació de crèdits que té dues parts. Per una banda, 385.440,98 euros, que segons diu l'expedient són obligacions pendents d'aplicar el pressupost, en el compte de creditors per operacions pendents d'aplicar el pressupost, especificant que són amb proveïdors. Com que no hi havia cap annex que especifiqui això que és, van preguntar a la comissió si eren factures, i ens van dir que no, que són sentències. Aleshores, per què no ho diuen clar a l'informe del regidor? Van demanar les sentències a la comissió i ens han enviat dos informes amb les quantitats i el denunciant, però amagant els motius. Continuem amb aquesta gran transparència que els caracteritza a vostès, amagant informació que hauria d'estar a l'expedient. I a la vista d'això, i faig un xicotet incís, li fem un prec al senyor secretari. Vicent, per favor, a partir d'ara revisa els expedients abans d'elevar-lo a la comissió plenària, que no és la primera vegada que l'equip de govern ens porta un expedient. Però seguim, perquè a la Nucía i a la gestió municipal sembla que els destarifos no acaben mai. La segona part de la modificació de crèdit consisteix en 431.577,72 euros per a, i cita textualment de la proposta, l'execució d'infraestructura elèctrica per al desviament de la línia elèctrica en l'àmbit de la ciutat esportiva Camilo Cano. Tants anys jugant els xiquets baix de la línia d'alta tensió i donem gràcies a Déu que no hem tingut cap desgràcia, i ara, justament ara, es venen les presses. Clar, és un requisit sine qua non per a la construcció de la pista d'atletisme, que gràcies al trellat de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Generalitat els van obligar a fer. Però les obres les han començat i encara no havien manejat un dit amb la línia d'alta tensió. Igual estaven esperant que vingués algú i ho pagaran. La línia d'alta tensió a qui pertany? A Red Elèctrica, a Iberdrola. Per què no els reclamem que facin l'obra? De nou, els carreguem als nociers les errades de la seva gestió. I veient el preu, ens van dir que ja tenien un pressupost. Per què aquest pressupost no va inclòs a l'expedient? De nou, amagant informació, tan transparents que són vostès, una nova indecència. I per acabar-ho d'adobar, ens trobem l'informe de l'enginyer tècnic municipal. Li paguem perquè faci això? Per què no detalla per quins motius l'obra és una inversió financera ben sostenible? Una nova indecència que s'aprofiten dels treballadors d'esta forma. Si fórem nosaltres els que estarem governant i portarem un expedient així, a què ens dirien de tot i votarien en contra? Doncs és el que farem nosaltres. Votar en contra d'este nou esperpent de l'equip de govern. Vostès s'ho dicen i vostès s'ho mengen. Sí. Bueno, volem recordar que continuem en una intervenció accidental
que ja en molts dels seus propis informes reconeix no tindre els coneixements necessaris per tots els tests. Partint ja d'aquesta base, ja és suficient per a no poder aprovar res que vingui precedit per un informe de secció d'examen. Però és que a més mos duen per a la seva aprovació una modificació de crèdits de la que desconeixem pràcticament tot. En el seu primer apartat es diu destinar 385.000 euros a atendre obligacions pendents d'aplicar a pressupostos. Preguntem en comissió informativa quines eren aquestes obligacions, mos respon que eren unes sentències que acabaven d'arribar. Sentències que en aquests moments desconeixíem, inclús el regidor de l'Hacienda tampoc tenia dades precises d'aquestes sentències i de les que posteriorment ens facilita una informació datada el 4 de juliol. Havia tingut suficient per a informar-nos d'aquestes sentències, que en realitat tampoc són sentències, són simplement costos d'interessos i de costes de judicials. Continuant en la mateixa proposta, en el seu apartat 3, l'apartat 2, no sabem per què no existeix, es destina al soterrament o al desvio de la línia elèctrica de la ciutat esportiva 431.577,72 euros. Recordem que fa poc ens van dir que eren de traca per alertar de qui se devia anar a pagar tots els musiers. Però ja tenen allà el seu premi musical. Més de 400.000 euros que pagarem els musiers per el desvio d'aquesta línia. Però, com sempre, no acaben d'explicar les coses i sempre deixen i ens deixen a tots en dubtes. Aquests 400.000 euros són una part o és tot el soterrament de les línies? No s'anava a pagar aquest desvio per una subvenció de la Diputació? La subvenció de la Diputació no era d'un milió d'euros? Com pot ser que si paga la Diputació costa un milió d'euros i si paguem nosaltres són 431.000? No ho podem fer en 431.000 euros. La veritat és que ens alegrem d'aquesta rebaixa, però igual el senyor Sánchez, el president de la Diputació, m'interessava saber quina era la resposta i quina descripció li volia donar al resto dels diners. En tots aquests arguments, nosaltres només podem votar-li. Estàs a favor? Sí, com? Es que fa una referència a la remissió d'expedients, que la comissió informativa no parla de les sentències i jo el que vaig entendre, que crec que és el que es va dir, és que teniu prou en l'informe on estiguera quines eren les sentències i jo vaig dir al regidor que diguera qui era el demandant perquè sapiguera quines sentències estava referint. Si haguéssim demanat, m'haguéssim dit, vull no, no tinc prou en això, vull de sentència, perquè si haguéssim donat les sentències. Que pot haver documentació relacionada amb els expedients que encara que no formi part de l'expedient, si vosaltres tenim interès, antes de la celebració del pleno de la comissió, no dieu i us podíem ser d'on és tot. Tots a favor? Tots en contra? Posats a la sessió.